per a parlar de com s'organitza esta prova que tindrà lloc aquest dissabte al Centre Esportiu del Delta. Saludem ja els nostres convidats. Robert Bertomeu, tinent d'alcaldia de Deltebre Actiu. Robert, bon dia. I saludem també a Joan Ferrer, l'Strongman de Deltebre. Joan, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Bé, primer que res, Joan, explica'ns com et sents de poder competir a casa després de tants anys de disputar aquesta Lliga Nacional de Força, que és la primera vegada que es disputa no només a Deltebre, sinó que és la primera vegada també que aquesta prova arriba a Catalunya. Pues la veritat és que en molta responsabilitat, no és nerviosisme, sinó responsabilitat de demostrar a casa pues lo que he estat fent aquests últims anys, no? I demostrar a la gent que em segueix i a la gent que m'apoya que és el que faig i com ho faig. Robert, explica'ns també des de l'Ajuntament de Deltebre com heu rebut esta proposta de poder acollir esta lliga, esta prova de la Lliga Nacional de Força. Què ha suposat per a l'Ajuntament de Deltebre, doncs, poder ser seu d'esta prova? Bé, la veritat és que és un tema que ja veníem arrastrant des de l'any passat, ho vam parlar amb Joan, i no vam descartar la possibilitat de poder portar una de les proves de la Lliga aquí del Tebre. I així ha sigut, a inicis d'estiu vam estar parlant per a preparar-ho tot, vam comptar amb el centre esportiu, que creiem que és un equipament que complís tots els requisits per acollir aquest tipus de proves, i en definitiva, sabem que des de l'àrea pues, sempre apostem per la diversitat d'esports, i este és un, i com no, i més ara que tenim a l'actual campió d'Espanya, Joan, d'aquí del Tebre, que també s'ha de sentir còmodo, i el recolzament i l'escalfament del seu públic. Ara comentaves que ja l'any passat, no?, vau intentar, o ja fa temps que esteu en conversa, suposo que aquí, Joan, has tingut un paper important, no?, a l'hora de fer que del Tebre sigui la seu d'una de les proves de la Lliga Nacional de Força. Com has convençut a l'organització? Bueno, jo el que vaig fer simplement va ser ficar en contacte a l'organització de la Lliga en l'Ajuntament de Deltebre, i la veritat és que he fet poca pressió perquè realment hi havia bastantes ganes per part de l'Ajuntament de portar la prova, i això ha facilitat molt la gestió. Sí que igual m'he implicat més en tema organització que en altres campionats, perquè en altres campionats jo no m'implico en res. En aquest cas, al jugar a casa sí que m'he implicat molt. Hasta on m'ha deixat la Lliga Nacional. La Lliga Nacional decideix les proves, la Lliga Nacional fica les seues condicions, i tot el que m'ha deixat organitzar a mi, pues, he estat bastant pendent de tot. I llavors la veritat és que ha sigut molt fàcil, més fàcil del que m'esperava, esperem que tot surti bé, però ha sigut molt fàcil perquè l'Ajuntament del Tebre i la gent del poble, ràpid, la resposta ha sigut molt bona. En col·laboracions, en el que necessites, altres gimnasos del poble, o sigui, la veritat és que molt content. No sé quantes proves té en total esta Lliga Nacional de Força i quan se us va comunicar que seríeu seu oficial. Pues la Lliga són 4 proves a l'any, més la classificatòria, o sigui, són 5 proves, però les oficials són 4. I, bueno, no sé quan se va tancar exactament, això us ho dirà millor Robert, però nosaltres ens ho vam comunicar fa un mes. Sí, veritat. Fa un mes vam poder-ho tancar, vam lligar. Era un tema que veníem arrastrant i vam poder decidir ficar les dates d'estes, perquè també teníem en compte que del Deltebre ja comença a moure este calendari, no?, actiu, de totes les activitats i festes, les entitats també estan movent-se, i mos costava una mica trobar-li este encaix, no?, d'esta data. Però en principi vam estar parlant fa un mes i vam poder tancar esta data, i així ha sigut, suposo que degut a això se'ls va comunicar a ells. Sí, Joan et deia que ha tingut que fer poca pressió, no sé si mos confirmes que han sigut fàcils les negociacions. Bueno, jo crec que més que fàcils és ficar-li ganes i voluntat, no? Jo crec que és una prova que a nivell esportiu, a nivell professional, pues, requereix molt d'esforç, però que al mateix temps és molt atractiva i que abarcarà pues, una diversitat d'edat, no?, de franja d'edat, de cara a tots els espectadors. Ja poden vindre pares, que fills, que és una cosa que realment probablement és única i que a pocs llocs de tota Espanya la podrem veure, no? I hem d'aprofitar l'oportunitat. Sí que és veritat que fins ara havíem vist alguna de les exhibicions de Joan a diferents punts, el Tafira, jo recordo, i durant l'any en diferents events pues, anàvem fent algun espectacle
de Joan. Però sí que és veritat que ara ho veurem en màxima atenció, no? I donant-ho tot perquè aquí li va el campionat, no? Abans d'explicar les proves que es realitzaran en esta segona prova del Campionat Nacional de Força, Robert, explica també tota la logística de l'esdeveniment, l'aforament, les entrades que crec que es posen a la venda a partir d'avui, no? Sí, les entrades se posaran a la venda a partir d'avui al centre esportiu, tindran un cost de 5 euros, i l'aforament, bueno, hem tingut la possibilitat, ens estàvem movent, ho teníem clar perquè sabem que les mesures s'anaven desencallant a poc a poc i que ara en equipaments ja podem gaudir del 100%. Hi haurà unes 400, al voltant de 500 entrades a la venda i repartides de la grada i inclús algo que s'acoblarà a la part de baix. Joan, tu que tens experiència, potser sí que l'esport de la força en altres llocs té més base social, per dir-ho així, però sol acudir molta gent a aquests campionats? Bueno, depèn molt del poble i depèn molt de l'època de l'any. I és el que he comentat jo a Robert, que normalment quan anem a competir a la plaça del poble. I clar, plou, competim plovent, la gent no va. Fa molt mal hora, la gent no surt. Agafes un poble que estan en festes majors i hi ha molta gent. Sí que més o menys se compten en unes 150-200 persones per campionat, però jo crec que aquí del Tebre, sent al centre esportiu i fent les coses com han fet, a part, és el primer campionat de la Lliga que es retransmitirà en directe, o sigui que estirà el canal de la Lliga Esports, estirà retransmitint-ho en directe, també estirà Gol TV, o sigui que és bastant important i a part hem canviat la manera de... O sigui, la Lliga ha canviat la manera d'organitzar i ho farà molt més dinàmic, que passi molt més ràpid i que sigui molt més entretingut per a la gent que ho veu. Al final, els campionats se solien allargar unes 3 hores i mitja, 4, i en aquest format, ara, en una hora i mitja, ho tindrem, en principi. Sempre hi ha imprevistos, però en una hora i mitja crec que estirallés. I tindrem l'oportunitat de veure atletes un contra l'altre. És a dir, normalment, jo quan faig una prova, faig la meva prova i acabo, i surt l'altre atleta, fa la seva prova. En aquesta ocasió no, serem dos, sempre cara a cara. Això farà molt atractiu i que la gent pugui veure els dos atletes treballant i inclús fent curses en lo pes. I esta modalitat s'estrenarà a Deltebre o ja s'ha posat en marxa en este campionat d'enguany? No, a veure, és una modalitat internacional. Quan vas a competir fora d'Espanya sempre és així, per agilitzar, els professionals ho fan així. I aprofitant que es feia aquí Deltebre, jo sí que vaig fer força a l'organització i dir, anem a fer les coses diferent i anem a intentar donar més espectacle encara si pot ser i intentem encaixar aquest format. Llavors va ser que havia de ser una retransmissió indirecta, que el temps era limitat, li va encaixar molt bé la proposta a la Lliga i ho vam tirar avant. En total se realitzaran 5 proves dissabte aquí a Deltebre. Explica'm-nos una mica les proves, però crec que n'hi ha una en concret que està molt relacionada amb les tradicions del Delta. Sí, mira, la primera és la socatira, que és estirar la corda, que ara ja és una prova que hem fet 2 anys i ara s'ha ficat molt de moda en el Juego de Calamar. I, bueno, és un contra un, estirant la corda, en les regles de tota la vida. Hi haurà dos ratlles i el primer que fa passar l'altre guanya. Claro, d'inici sembla una prova una mica infantil, però, clar, és la prova per a començar a calentar els atletes i és la prova que veureu la gent que vindrà a veure a dos bèsties de 150 quilos estirant un contra l'altre i és molt curiós. Les vegades que l'han fet ha agradat molt i aquí ho repetirem. La segona prova és l'aixecament de cilindres, una prova molt típica d'Strongman i és un dels requisits d'un Strongman, que és la força d'aixecar objectes per damunt del cap. En aquest cas seran cilindres. Sí que és la primera vegada a la Lliga Nacional de Força que hi haurà 3 cilindres, normalment sempre hi ha un, i s'anirà aixecant progressivament el pes. Començarem amb 90, 110 i 140. La tercera prova és el transport de iugo, que és caminar en un artefacte a l'esquena de 400 quilos, i es farà 15 metres d'anar, 15 de tornar, en modo cursa. O sigui, un atleta i un atleta, els dos a la vegada, en dos iugos, i serà format cursa. Que compta el temps o guanya l'altre? No, compta el temps. Però normalment solem sortir més o menys igualats. És a dir, les previsions fan que, o sigui, l'organització fa que els atletes del mateix nivell surtin junts. Llavors és molt emocionant perquè veus com un corre, l'altre para, l'altre mira, o sigui que també
hi ha un punt que és la psicologia i el punt també de l'estratègia de competició quan competeixes així un contra l'altre. La quarta prova és molt interessant perquè se diu Paseo del Pato i és transportar uns pesos baix les cames i caminar les cames obertes. En aquest cas seran 198 quilos i s'intentarà batre el rècord d'Espanya. El primer de batre el vaig ser jo l'any passat en 19 segons 70, crec recordar. I el meu company Roberto el va batre després en 19.60. O sigui que estem els dos allí. I s'espera que siguéssim els dos que ho féssim a la vegada. Que sigui la primera vegada que passa també els dos a la vegada, que serà una carrera molt emocionant. I l'última prova, com tu diies, el transport de sacs d'arròs. Era una prova que a mi em feia molta il·lusió i li vaig comentar a la Lliga, vaig dir, escolta'm, aquí a la meva zona és típic l'arròs, los camàlics fent sacs d'arròs de 100 quilos, jo he fet alguna exhibició en l'Ajuntament fent sacs d'arròs de 100 quilos i vaig pensar que seria una bona idea. Vaig pensar que seria una bona idea i ara penso que és una idea molt dura perquè entrenant i tot això se complica perquè clar, no és només fer el sac, sinó que venim de transportar 400 quilos, que serà molt dura l'última prova. Robert, per tot el que està explicant Joan, serà tot un espectacle, no?, el que es veurà dissabte al Centre Esportiu del Delta, no només per les proves, a més també ens comentaves, no?, que serà retransmès en directe, per tant, un espectacle. Jo crec que sí, jo crec que és únic i és un espectacle que no m'ho podem perdre, que, bueno, des d'aquí invitem a tothom, no?, tothom que mos escolta, ja sigui grans com menuts, que puguin vindre a veure-ho, gaudir, aprofitar, a recolzar a Joan, que crec que se ho mereix, que també ha viatjat per tots aquests altres pobles competint i jugant-se la pell per representar-nos i ara hem d'estar al costat d'ell apoyant-lo, no? I la veritat és que sí que és el que diu ell, no? Estem parlant que aquí estan els millors de tot Espanya i no serà fàcil perquè hi haurà molt de nivell i el fet de sortir de dos en dos i més si ja els equilibren a l'inici de la prova, doncs la competició serà, bueno, competida, Sí, sí, d'aquelles que te quedes sense ungles, no? Sí, sí. Però, bueno. Ara deia Robert que estiran els millors atletes de força d'Espanya. En total, competiu 8, no? Arribes segon, si no recordo malament, a esta segona prova. I podem dir que el teu gran rival a la pista, a la canxa, és Roberto Rodríguez, no? És el meu arxienemigo total. I, a part, des de fa ja 4 anys que estem competint, i és una sensació rara perquè, a part de ser el rival directe meu i l'objectiu és guanyar-lo, tenim molta amistat, la relació és excel·lent, inclús quan hem anat a competir internacionalment hem anat a competir un contra l'altre, però hem fet pinya i bueno, la veritat és que s'agraeix molt que la persona que me jugo tot sempre sigui Roberto i tinguéssim esta bona relació, perquè evidentment si tinguéssim mala relació és diferent. En canvi, aquí, és que la veritat és que els strongmans ens tenim molt de respecte entre nosaltres, perquè, sincerament, quan jo estic aixecant un pneumàtic de 500 quilos, si em cau damunt, els únics que em poden treure d'allà baix són els companys. I aquesta sensació de dependre dels companys i de tindre bona relació i de que quan a algú li passa alguna cosa tots correm, és molt bonica i és una cosa que agraeixo jo i, evidentment, estic pendent també dels altres companys per ajudar-los en el que es necessita. Joan, abans mos comentaves la duresa que pot suposar aquesta prova de transport de sacs d'arròs de 100 quilos. És una prova nova per a tu, però també per als altres, no? Serà un hàndicap per a tots. Sí, partim de que jo pareix que tinc alguna cosa d'avantatge, soc d'aquí el territori, però és que realment trobar sacs de 100 quilos d'arròs no es troben així com així. I seran uns sacs que ens proporcionaran nomen i ens portarà el dia de la competició. Llavors, entrenar en aquests sacs, no he pogut entrenar directament, sinó que he intentat simular-ho, no sé com seran els sacs, no sé què em trobaré. I, bueno, la veritat és que a l'haver-ho entrenat i a l'haver també he agafat una mica més de respecte, ja el tenia, evidentment, però una mica més de respecte a la gent que hi treballava, perquè jo de fer 4 sacs... Els camàlics, no? Si no recordo malament, se coneixen com a camàlics. Camàlics i no camàlics, perquè recordo un iaio, per exemple, no era camàlic, però hi treballava també a l'arròs i en estos sacs també es movien. I fa agafar una mica de percepció, no? I crec jo que la gent que mos veurà, els atletes més forts d'Espanya, intentar, perquè jo, sincerament, crec que intentarem moure els sacs, també agafaran percepció de lo que era, perquè clar, jo meto 90, 160 quilos i me dedico a la força
i patiré en estos sacs, però clar, munia jo, per exemple, que també movia estos sacs, no era com jo. Llavors sí que fa agafar aquesta percepció de dir, pues què feien els nostres avantpassats, no? I no fa tants anys. Quina classe d'animals eren, també. Joan, tu competeixes a casa, és la primera vegada que pots competir a Deltebre. No sé si t'estàs preparant d'alguna manera especial o estàs quasi més implicat en l'organització que en poder-te preparar físicament. No, la veritat és que l'organització ha sigut molt fàcil. Ha sigut molt fàcil. I l'Ajuntament, ja us dic, s'ha ficat ràpid en qualsevol cosa que he necessitat. He delegat molt en ells i també en gent del poble que ràpid s'ha ficat, i la meva família. I tema físic, doncs, com totes les competicions. Al final sempre estem en una línia que entrenes i pots lesionar entrenant. I és una línia molt fina, que has de saber quan apretar, quan no apretar, i llavors doncs, és una línia que complicada de fer, i en principi les preparacions són sempre iguals, i la màxima, intentar fer-ho el millor possible i el màxim rigor, i després de la competició... Ara t'anava a preguntar quines eren les teves expectatives. Bueno, l'expectativa que sempre tinc és no lesionar-me. No lesionar-me, i una expectativa pot ser que m'he fixat, ja que no m'he fixo mai, i ara competint a casa potser sí que m'he fixat, que és intentar donar el màxim espectacle per a la gent d'aquí. Intentar deixar el pavelló ben alt, i encara que no guanyi, que la gent que ho vegi digui, hòstia, saps? Perquè puc guanyar o puc perdre, puc quedar últim o puc quedar primer, però que la sensació sigui bona. Que la gent no digui, saps què diuen? Uah, que han vist una cosa única. Robert, si no recordo malament, no hem dit l'horari, crec que és a partir de les 4 de la tarda, que començarà, no sé si demaneu a la gent que pugui estar, evidentment, abans, al Centre Esportiu del Delta. Aconseguim això, que la gent intenti estar a les 3 i mitja, 4 menys quart, perquè així no col·lapsem l'entrada i es puguin anar ubicant i assentant a la graderia. Suposo que també és bonic que des del públic puguis rebre ànims, perquè no és el que et deus trobar a la resta de proves. O tens seguidors, no? Perquè sé que tens un canal de YouTube també amb molts seguidors, a l'Instagram. Sí, i la veritat és que s'agraeix quan seguidors se desplacen i fan 2-3 hores per a una competició, i s'agraeix les mostres d'afecte que sempre t'envien per les xarxes socials. Però sempre ho he dit, a mi que un seguidor de Galícia, de Cantàbria, del País Basc, de Madrid, confia en mi, em seguís, que és una passada, però evidentment la gent del poble és el millor. I esta vegada poder que el tant % que hi hagi el públic sigui del poble i del Delta, perquè al final és per tot el Delta també, doncs la veritat és que és un orgull i moltes ganes. Dèiem que és la primera vegada que es farà Deltebre, la primera vegada a Catalunya. No sé si sabeu o intuïu que es pugui tornar a repetir esta prova, o de moment fem la del dissabte. Bueno, en principi nosaltres no descartem que es pugui repetir, i la veritat és que apostàvem el primer dia, sempre jugant a les diferents reunions ens explicava en què consistia, veiem una mica els reportatges, les 4 fotos que ens enviava, i enteníem que s'havia de portar aquí al poble, s'havia de veure, i més en l'excusa que teníem, que no teníem perdó si no portàvem aquesta prova tenint a Joan competint en nosaltres i representant-nos. Jo crec que nosaltres veiem que és una prova que es pot repetir, la repetirem, i penso que el pavelló també se ho mereix, després de tants anys tancats, poder acollir aquests diferents events que anem organitzant en aquesta varietat d'esports que els caracteritza, però que realment, l'altre dia ho comentàvem en Joan, només del fet que la resta d'esportistes puguin tindre els seus vestidors, i això ja és un orgull per a tota aquesta gent que es desplacen. Intentarem sentir que se sentien més còmodes possible tots els participants, la gent del públic, els acompanyants. El fet que mirant una mica el temps del cap de setmana donava un temps una mica raro, el fet de fer-ho a dins el pavelló ens dona molta seguretat, i això és el que busquem. Queda molt bé, deixar el llistó molt alt com a organitzadors, i que se pugui repetir les vegades que faci falta. Joan, no sé si vols afegir alguna cosa. Bueno, invitar a tota la gent que vulgui veure-ho i que vulgui participar al final, perquè ja et dic que normalment la gent que ho veu se queda. O sigui, quan anem als pobles i això, gent que no sabia que es feia i passa per allí, paren el cotxe, baixen i es queden a veure la competició, perquè és una cosa curiosa.
I, bueno, i al final també és, un, és de les úniques maneres que tinc jo d'agrair el suport de la gent del territori. I al final és competir, és fer exhibicions, és competir. I bueno, portar un campionat de la Lliga és complicat i el tindrem aquí a casa. I bueno, no res més, invitar que vinguin i que s'ho passen bé. Bueno, pues des d'aquí, Joan, te desitgem moltíssima sort este pròxim dissabte i sobretot això, animar a tothom a que el dissabte doncs, pugui acudir a esta prova del campionat de la Lliga Nacional de Força que es farà al Centre Esportiu del Delta a Deltebre. Robert Bertomeu, Joan Ferrer, gràcies als dos i bon dia. Molt bé, bon dia, moltes gràcies.